és una gran alegria això de que puguem anar a tots els desplaçaments i desplaçaments que aquest any ja seran molt llargs, ja no són a Barcelona sinó que ja és a la resta d'Espanya, el poder anar amb unes furgonetes d'aquest tipus que l'Errauto Nissan no es pugui cedir, estem supercontents i només cal agrair aquest ajut extra, a part del suport econòmic que ens fa, el poder gaudir d'aquestes furgonetes on els nostres jugadors aniran supercòmodes. We'll never be separate, yeah. I'm a motorcycle brilliant. Don't run away from me, don't run away from me. Dial number 2, playing out station blue. Got no pride, you freaking side. Lover number 1, place to have some fun. Fell apart my heart. I clar, com que han passat d'ell a l'E Plata, Jordi m'ha dit que això suposa més costos pel club i em va demanar què podríem fer nosaltres, no? I li vaig dir que un tema que ens interessava bastant a nosaltres era donar a conèixer el nostre producte, no? I vam pensar que tenim vehicles comercials i industrials de cedir-los per desplaçaments que fa el club, 2 vehicles, que són aquestes que tenim aquí, 2 en 300 de 9 places. Separate, yeah. I'm a motorcycle brilliant. Don't run away from me, don't run away from me. Say now, everything's wasted. Sí, està clar, aquest any els viatges són llargs i hi ha viatges que són durs i poder viatjar amb furgonetes que al final no has de conduir, anem tot l'equip junts, tenim més espai, estem més relaxats, sí que et dona això, poder arribar al partit segurament en millors condicions i més preparat. You tonight.